que les dones se sentim reconegudes com ens sentim nosaltres a la Fundació. Me gusta sentirme parte activa del barrio. Desitjo que la vida de la Fundació arribi a tot el barri. Tothom hauria de gaudir d'una xarxa d'amistats amb diversitat cultural. Crec que cal promoure més espais oberts al barri. Tothom hauria de gaudir d'amistats. A la Fundació em sento segur i escoltat. Tothom hauria de tenir dret a sentir-se així de bé. M'agrada fer activitats en el barri i la família. M'agradaria que totes les dones poguessin tornar a casa sense por. Desitjo tenir més espais d'acompanyament escolar on sentir-me en igualtat d'oportunitats. M'agradaria que tothom pogués jugar al parc. M'agradaria sentir-me part activa del barri. Moltes gràcies. Moltes gràcies per la campanya. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Gràcies. Moltes gràcies. Thank you very much.